Lamentablement així és, perquè jo encara entre al Google o al Facebook o a YouTube i entonces veig que encara estan les notícies. Claro, pensem que el Partit Socialista mai ha acceptat les derrotes que ha tingut. Entonces, publicaven moltes notícies a través dels mitjans digitals, concretament en Levante. S'han publicat moltíssimes que després no s'han rectificat. A més de que jo he demanat el dret de rectificació en alguns casos, o en la majoria, han sigut notetes molt senzilles. Mai he sigut condemnat per la via penal. Contenciosa administrativa és a guanyar pràcticament tots, moltíssims, altres han donat la raó a l'altra persona, però per la via penal que han volgut inhabilitar, i totes les notícies eixien 5 o 6 o 7 mesos antes d'eleccions. Per què? Per mellar en l'opinió pública, a través dels periòdics, l'alcalde d'Aielo imputado, però després havia estat imputat però no me s'havia condemnat. Crec que he fet una labor important en el meu poble, així m'ho reconeix la gent, estic parlant amb la família, estic veient, sospesant les coses. El que sí que tinc clar és que crec que en el meu poble, en 4 anys de socialistes, ara últimament, s'ha denotat que necessiten un canvi, que s'està treballant molt de manera sectària per a la gent, en concret particular, afavorir a unes persones en detriment d'altres, i jo crec que un poble no és això. Un poble s'ha de treballar per tots i aconseguir el màxim possible per al bé, el benestar de la població. El problema és que el Partit Socialista, que havia governat 24 anys seguits en el meu poble, no va acceptar massa aquesta derrota prou gran, i des d'entonces va exercir una política molt agressiva contra mi. Va començar en el sueldo. Quan jo vaig entrar vaig dir que jo cobraria el sueldo que cobrava com a secretari d'Ajuntament, al igual que els candidats o els alcaldes socialistes que quan van entrar se van posar el sueldo que tenien en la seva vida pública o privada. Concretament eren la majoria mestres d'escoles i se van mantenir el sueldo com a mestre o director. Jo, per aquesta mateixa regla, quan vaig entrar, me vaig posar el sueldo de secretari de l'Ajuntament on treballava. Com era un sueldo prou elevat, van començar a criticar, a posar moltes crítiques, que jo guanyava molts diners, que això era una aberració, i la veritat és que la pressió que van exercir des d'entonces va donar a que jo me tinguera que rebaixar el sueldo en una quantitat molt, molt important, quasi el 36% del que guanyava jo com a funcionari públic. Però vaig acceptar perquè jo la il·lusió era treballar per un poble, treballar per al meu poble, i així ho vaig fer durant 12 anys.